Una, el resum de què hem après. El professor Nueno ens ha explicat d'una forma molt gràfica i molt professoral de com Catalunya i, per tant, nosaltres, la nostra societat, té triomfos a la mà per sortir-nos de la crisi. I com, des de la perspectiva d'ell, que jo comparteixo, no és la posició absoluta de l'indignat, la qual cosa no obvia moments d'indignació, sinó una posició activa de tots com a societat, una visió emprenedora la que ens pot tirar cap endavant. Professor Ginebra ens ha donat les pautes molt clares de com superar, de com anar millor, i ha parlat d'incompetència com un estat d'arrencada per la superació. Quan ha dit allò de que fessin en el nostre lloc el càlcul d'incompetència, jo, que treballo al centre d'estudis, li he posat escassament un 10% d'incompetència. I en bona part aquesta competència és la meva. Per tant, estic satisfetíssim, ells ho saben, de dir l'equip amb el qual comptem, no conto jo, conta el país, al centre d'estudis. He après molt del professor Ginebra. No puc parlar ni les narratives, però coneixent l'Elena, si aquesta acaba, ni puc parlar tampoc del llibre, però coneixent la Núria i el Jesús, de segur que heu tret vosaltres conclusions que a mi m'agradarà que em contin després per treure això. D'en Jaume Barberà, al qual jo aprecio d'una forma excepcional, què he après jo? Primer, que és que he recuperat una cosa que havia perdut des de nano, i és la figura del contacontes. Contes històries d'una forma meravellosa, i hem perdut aquesta riquesa. No contem contes. No sé si als nets, que jo no en tinc, se les hi conta contes. Però jo, el dia que vulgui tenir un avi que conte contes, demanaré un Jaume Barberà que em conti els contes, perquè els conta de meravella. A part d'això, que ho dic des d'una obvietat d'elogi, què ens ha dit, al meu entendre, i disculpa, Jaume, si no t'interpreto bé del tot. Una, el tenir una actitud bàsica d'empatia i de respecte a l'altre. Sempre. Això ha començat. Per favor, ho sento, gràcies. És bàsic. Nosaltres, que treballem al Departament de Justícia, no perdre de vista que sempre l'altre, sigui un delinqüent, un pres, sigui qui sigui, primer de tot és persona, per nosaltres és fonamental. Si això ho perdem, ens hem caigut. Ell ha parlat, a més a més, de fe, motivació i una altra que no me'n recordo molt bé quina era, però bueno, venta, diguem-ne, no? Tot, persistència, lluita, tot. És també fonamental. Nosaltres tenim una gran sort, i és que hem trigat, o la vida ens ha portat, al servei públic. Per tant, tot allò que fem és al servei del país i al servei de la gent, de ciutadanes i de ciutadans que en tenen nom i cognoms. Des d'aquest punt de vista, la nostra fe i la nostra motivació no és només una elecció d'eficiència, no és només una elecció de benestar personal, és una obligació. Allò que fem, ens hem compromès a fer-lo amb fe, amb motivació i amb resiliència. I ara, més que mai, en Jaume es queixava en raó de la rebaixada important del seu pressupost. Al centre d'estudis tindrem una rebaixada del 50% en formació. Ens hem de sortir, i ens en sortirem. Perquè hi ha una cosa que hem salvat, Jaume, nosaltres, gràcies també a l'ajut que hem tingut, i són les persones. De les persones no faltarà ningú, no ens han reduït ni una. No hem hagut de perdre cap company. I no és només la pèrdua emocional d'aquell company que es queda fora, és la pèrdua del coneixement, perquè, com hem dit aquest matí, el coneixement està a les persones. Però sobretot jo diria que les conclusions d'aquesta jornada són tres, quatre, cinc, sis exemples perfectes de fer bé les coses. El que a mi em meravella no és tant el que han dit, que em meravella molt, sinó el que són, el com han aconseguit i el com cada dia, plens d'aquesta riquesa que tenen, d'aquests mèrits que podien sortir
amb una xuleria, sempre meto l'expressió impressionant perquè s'ho heu guanyat, venen aquí a nosaltres i en el seu estar i amb el seu ser ens ensenyen el camí. Per tot això, a vosaltres que heu vingut i que sigui moltes vegades, i a ells per l'atenció i la gentilesa que han tingut amb tots nosaltres, moltes gràcies i dono per conclosa aquesta jornada. Gràcies.